Gràcies. A veure, senyora Carceller, jo li faria una pregunta. Vostè realment pensa que amb l'aplicació de la reforma del mercat laboral es soluciona ja tot el tema de l'atur? No, crec que no. Vostè pensa que els banquers estan actuant igual amb el PP que amb el PSOE, per exemple? A mi me dóna llàstima veure com els empresaris se froten les mans, sobretot des de la seva, quan donen les rodes de premsa, dient que vamos a ponernos serios, porque claro, si nos ven así, es que estaven com un xiquet en sabates noves. I per què? Doncs me donen llàstima perquè més que empresaris pareixien botiguers enriqueïts. Perquè en vez de pressionar als bancs per a que es donen crèdits, per a tirar endavant les seves empreses, per a buscar nous mercats de treball, si l'única solució que tenen és la reforma laboral i tirar a la gent per ajustar el seu negoci, tirar la gent al carrer, este país no té solució. Per tant, estem totalment en contra d'esta reforma. Clar que en 3 mesos, i encara no se sap tot. Que ara quan destapen el frasco després de les eleccions que han passat, en Andalusia i en Astúries ja veurem el que passa. Ara és quan se sabran els pressupostos, perquè al final la madre del cordero, que se sol dir vulgarment, són els pressupostos. I ara quan presenten els pressupostos sabrem què és el que vol fer el Partit Popular realment. Si l'aperitiu ha sigut aixina, no vull pensar com serà el primer plat. I els postres. Per tant, evidentment estem d'acord amb tirar arrere aquesta reforma del mercat laboral. Gràcies.